escala de d'aquest senyor que tenim aquí, un poc d'inversió, i 30 vies que ha obert amb aquests 25 anys. S'avorria i va obrir, obrien vies. Hi ha un CD, hi ha un que m'aquella època era un casset, que era l'Àngel de la Dansa, i aquest senyor, doncs, a l'agost de l'any 1986, va anar a fer un rotllo casset i dos companys més, i se'n van anar a Montserrat a obrir una via. I en Coqui és un personatge singular. És un tipus d'aquells dels que mai et pots emprenyar, encara que opini una cosa oposada a la que tu creus. És com diu la Montserrat, la meva dona, és l'alegria de la huerta. I a tota hora transpira alegria, i el més bo és que encomana a tothom aquesta alegria. Especial per tu. Hòstia. Vale? O sigui, s'ha portat, has de posar alguna coseta. Els que us caleu això és un clau d'escalada, però diguéssim, una mica sobredimensionat, eh? I l'evident és que està fet a mà, forjat a mà, eh? I bueno, un text que diu per 25 anys d'escalada. I és que, en definitiva, si venim al club és perquè s'ho passem bé i som un club d'amics. I això és el que ha de preveure per sobre de tot. Hi ha una sèrie de persones que ens toca intentar mirar de gestionar-ho el millor que sabem, el millor que podem, però en definitiva, qui fa el club són persones com el club. I per tant, jo demano un aplaudiment molt fort per ell. Ha estat col·laborant amb l'any de la dona escaladora, ha fet la seva graduació d'escalada, està portant tot el tema de formatiu a nivell del GD, i per tant jo crec que això és el que realment fa caliu a les entitats. Per tant, Coqui, en nom del Club Excursionista de Gràcia, moltes gràcies per molts anys i també agraïm a la teva senyora pel suport que t'està donant a ella, que evidentment ha estat encarregada per membres del GD, però que per part del club també té el mateix sentit. Era més llarga i tal, però ostres, això de sortir ràpid per un lloc raro, per una línia superlògica i amb poques expansions, per mi va ser, no sé, em va fer canviar una miqueta la visió, no? Entre la Sabadell, que va més o menys per aquí, i la Punxola, entrant per aquí vam dir, hem d'anar al cavall, perquè això ja està amb Sabadell, i aquí també ens vam... Sí, perquè la gràcia és que la via s'ha de dir de la Piedre, una mica amb la gràcia del de la Piedre. Però el camí algú es va oblidar la D i es va quedar amb de la Pierre. Arribant allà, la mamma dice... Vam acabar el dia. I la vaig captar perquè això repeteix i el Pierre ni els meus sostres ni locos, no? És una roca fantàstica i és el que vaig anomenar privilegi, no? És una línia molt més estructurada, em sembla que una ressenya es mereix una via, no? I aquesta via també la vaig obrir en solitari, sempre amb dues o tres jornades. És una via amb una entrada molt difícil. Tens de trobar que la via que volia obrir el Picasso ja estava començada. Vam haver d'abandonar i vam fer un segon atac i ja fins al cim. En el lloc.